Els dos sindicats majoritaris convoquen vaga feminista de 2 hores pel proper 8 de març. Ho fan precisament per visibilitzar la bretxa salarial. I és que, segons les dades, si la bretxa es tradueix en temps, les dones cobren de mitjana 2 hores menys que els homes. Sota les nostres reivindicacions, ja n'hi ha prou de bretxa salarial, demanem una llei de transparència i igualtat salarial. 7 de cada 10 persones que cobren menys de 1.000 euros són dones. La bretxa salarial a Catalunya se situa en el 23,9%, un punt per sobre de la mitjana estatal, i arriba fins al 32,4% en persones majors de 55 anys. Això significa que la diferència salarial són uns 6.000 euros entre homes i dones. Es tracta d'una vaga laboral, de cures i també de consum, impulsada pels moviments feministes. Tant Comissions com UGT participem de la xarxa Feministes, participem de la comissió del 8 de març, del Novembre Feminista i del Consell de Dones de Catalunya. Pel que fa a la vaga laboral de 2 hores, es farà en 2 torns diferents, segons si es treballa en jornada partida o compactada de matí, de tarda o de nit. Per la gent que fa jornada partida i per la gent que fa jornada continuada en matí, serà de 12:15 a 2:15. Per les jornades continuades en torn de tarda serà de 4 a 6 i per les jornades continuades en torn de nit serà les 2 primeres hores de cada torn, és a dir, quan algú arrenqui, doncs les 2 primeres. Tot i això, hi ha sectors que contemplen certes particularitats. Pel que fa als transports, la vaga es realitzarà de 7 a 9 del matí i de 7:15 a 9:15 de la tarda. La convocatòria pels qui treballen en sanitat és de 8 a 10 del matí. Per aquells que treballen al sector del lleure educatiu i sociocultural, és a dir, menjadors escolars o casals, per exemple, els torns seran de 12:00 a 2:00 del migdia i de 6:00 a 8:00 de la tarda. I les escoles bressol faran vaga de 3 a 5:00 de la tarda. Comissions i UGT tenim més de 2.000 delegats sindicals en el Vallès Oriental i, per tant, portarem la vaga en els centres de treball, que és on s'ha de visualitzar, perquè un dels problemes més grans que té la igualtat home-dona és l'àmbit laboral. S'han convocat també 2 concentracions a la plaça de la Porxada, a Granollers, una a les 12 del migdia i una altra a les 6 de la tarda. Des d'ambdós sindicats també s'ha apel·lat als homes a sumar-se a la convocatòria, però alhora s'ha demanat que siguin ells els qui s'encarreguin de les cures de la llar o dels possibles serveis mínims que s'estipulin.